Bon dia. Un altre vídeo per als escriptors no publicats, aquells escriptors que han enviat els seus treballs fets moltes vegades amb molt de temps, amb molta il·lusió, amb molts recursos, també econòmics, i que les editorials, una darrere l'altra, els rebutgen dient que no està en la seva línia. Què passa amb aquests escriptors? Molts d'ells, que jo he parlat amb molts, hi ha diferents maneres de veure i la gent ho veu cada vegada, cadascú ho veu d'una manera. Per exemple, quan jo dic l'opció d'Amazon, que pots contractar, pots pujar tu sol el manuscrit, o bé contractar una gent que t'ho maquetin bé, que t'ho facin, perquè s'ha de ser molt expert també en fer-ho bé això i que el llibre quedi perfecte, l'e-book també, la portada, tot. Llavors és millor contractar uns serveis editorials per poc preu, que després no et cobraran més. Després aquesta gent no et passarà el platillo per cobrar-te dels teus guanys editorials. Els llibres serà totalment teu. Aquests diuen que Amazon s'està carregant el petit comerç. És veritat, però no tenen en compte que les grans editorials, que s'ho estan menjant tot, absolutament tot, s'estan menjant tot, pertany ara, per exemple, aquí al grup Planeta, tot pertany al grup Planeta, són feus, són senyors feudals que tenen gent amb molt baix preu, que decideixen, diguéssim, sobre la vida i la mort dels escriptors, que donen o treuen premis i que es comporten, per exemple, i això ho sé de bona tinta, per exemple, pagant molt misèrrimament als traductors. És a dir, quan tu desfas, quan un va obrint aquest calaix de sorpreses que és el món editorial, quan un està molt en contra de plataformes com Amazon, a grans plataformes, que jo d'acord, estic d'acord, puc estar d'acord perquè les llibreries formen part del teixit social. Però val a dir una cosa, que Amazon, que per publicar a Amazon, tu pots publicar perfectament els llibres, els pots vendre en una llibreria, no passa res, vull dir, es pots vendre en una llibreria. Jo de fet tinc a la venda, jo he publicat a Amazon i tinc llibres a la venda amb algunes llibreries. És a dir, que no. I de passada no signes uns contractes segons els quals algunes editorials, la majoria d'editorials, et posen la soga al coll perquè els drets d'autor, les regalies, tot el que tu guanyes amb els teus llibres, a canvi de fer una gran propaganda, això sí, de posar-te al taulell de les llibreries i de fer-te-la molta propaganda, però durant moltes vegades, llegim la lletra petita, moltes vegades ens quedem enganxats per 15 anys, per 20 anys amb ells, en els quals es cobraran, per exemple, la distribuïdora cobra 60%. Crec que aquestes despeses del 60% de la distribuïdora es distribueixen, li dona un 20% a la llibreria, però són el 60%. En un lloc, en una cosa com el castellà, que el castellà, doncs la distribuïdora a Perú, que nosaltres no tenim ni idea, a Perú, a Guatemala, no sé on, pot ser important, però amb el català, que una distribuïdora cobra el 60%, doncs no. És molt millor que nosaltres tinguem una llibreria i cobrem. Primer, això, és molt més just el tracte amb l'escriptor i amb el lector, que com que no hi ha tants intermediaris, a Amazon no hi ha tants intermediaris, el lector obté un producte a molt bon preu. Per exemple, el meu llibre, El paradís rere el mar, és un llibre de 380 pàgines que es ven a 13,50 € a Amazon. I com que els preus estan estipulats, ja us dic directament que aquest llibre per menys de 20 € o 21 € no existeix amb
amb l'edició normal. És a dir, a part de que amb l'edició a Amazon, que també hi ha les seves coses dolentes, no? Però a part, amb l'edició a Amazon, tu has publicat. De l'altra manera no, de l'altra manera necessites ser una marca, com qui és Philips, com qui és a dir, necessites anar molt, a fer moltes coses abans no publiquis amb una editorial. I a més, una d'aquestes coses podria ser publicar a Amazon. Hi ha molta gent que comença per publicar a Amazon i que després l'editorial, quan veu que la persona és rentable, el crida. Altres no volen saber res, altres grans venedors de llibres no volen saber res amb les editorials. Ja s'han fet grans venedors de llibres, venen el llibre a molt baix preu i han fet una difusió extraordinària del seu llibre i no volen saber res amb les grans editorials. Jo crec que és la rebel·lió dels nans, això, perquè pels escriptors ho és, però per un munt de gent també, ja parlava abans dels traductors, dels que fan les portades, de tota aquesta gent, doncs és una rebel·lió, és una possibilitat que tens, si te la treballes bé, doncs de posar al mercat el teu llibre. Doncs jo us animo, no només us informo, jo us informo d'això i hi haurà més vídeos com aquest.